Merci. Gràcies, moltes gràcies per haver-me convidat i per haver pensat en mi per aquesta intervenció. Estic amb vosaltres des de fa ja un temps i m'agrada molt aquesta casa. És difícil amb el desfasament horari, vinc de molt lluny. I m'ha costat molt, he fet un esforç per associar-me a aquesta causa. He volgut centrar la meva intervenció en el punt més important, potser, sobre l'estatut dels refugiats. És una qüestió d'una importància capital a Europa i a Àfrica i a tot arreu del món. I també per als defensors dels drets de l'home és una qüestió també molt i molt important des del punt de vista jurídic. I vull parlar sobretot de dos punts, sobre la qualitat o l'estatut dels refugiats. I d'acord amb el que jo havia enviat, havia dit que hi havia doncs, un lapsus en el document, parlava de víctimes en lloc de parlar de refugiats, i francament això no és el que jo pensava. Per tant, en un primer moment el que m'agradaria és parlar de l'estatut de les víctimes i sobretot dels refugiats, això és una cosa que vull esmenar. En un segon lloc voldria parlar de la situació dels refugiats a nivell econòmic, és a dir, de l'estatut econòmic dels refugiats. I hi ha una confusió potser voluntària, però que caldria aclarir. M'agradaria començar amb una cita del nostre company que diu senzillament que no es pot fugir d'un país que estima tret que hi hagi un motiu. Només es pot fugir si hi ha una veritable raó, i aquesta raó és el motiu per l'asil. Aquesta raó empeny la comunitat internacional, o ha empès la comunitat internacional, a crear textos i convencions. Són les convencions que protegeixen a les persones que trien l'asil, que opten per l'asil. Voldria parlar doncs, de les convencions internacionals i la primera d'elles, la Convenció de Ginebra. I jo m'he preguntat en quina mesura o fins a quin punt aquesta convenció avui garanteix realment una protecció i imposa als estats el fet de justament buscar aquesta protecció per mitjà de l'Estatut dels Refugiats. I la meva resposta, no sé si la compartireu o no, però deia que la meva resposta no és pas massa clara. És a dir, no estem pas segurs avui que els refugiats estiguin realment protegits d'una manera unànime de conformitat amb la Convenció de Ginebra. Hi ha una confusió pel que fa als drets dels refugiats i al seu estatus. El primer punt que m'agradaria desenvolupar en aquesta primera part pel que fa a l'Estatut dels Refugiats és la fragmentació o la reducció del camp de protecció de les llibertats fonamentals reconegudes als refugiats. Senzillament perquè hi ha una confusió pel que fa al dret i a l'Estatut. La primera confusió rau en la noció de l'Estatut del refugiat. I m'explico, quan una persona ha aconseguit el dret d'asil, té un estatut i ja no té problemes. S'ha acabat. Els problemes són d'una altra natura jurídica. Més enllà de la demanda o la sol·licitud d'asil, es tracta de convertir-se com els ciutadans d'aquell país, com els residents d'aquell país, i em refereixo a la nacionalitat, em refereixo al dret de tenir, el dret de ciutadania. I
per explicar o perquè s'entengui millor el que vull dir amb això, voldria fer servir uns exemples, exemples que són de països far, per dir-ho així, com França i Alemanya. Quan parlem de refugiats, es confon el sol·licitant d'asil i el que té l'estatut de refugiat. El que té l'estatut de refugiat a països europeus ja tenen la possibilitat de viure lluny de les seves angoixes inicials, lluny de les persecucions. Els que tenen l'estatut aspiren a la nacionalitat i a la ciutadania. I veiem que hi ha una confusió entre el dret del sol i el dret de la sang. I voldria agafar aquests dos punts per desenvolupar-los una mica més. França té una tradició del dret del sol per als refugiats reconeguts en territori francès, pels seus fills. Tenen el dret d'esdevenir francesos si han nascut a França, estic resumint, perquè no és ben bé el 100% així. Alemanya ha admès sempre la possibilitat d'esdevenir alemany, però això és pel dret de la sang. I, per tant, s'hereta la nacionalitat per la família, per la sang. És una condició clau. Per aquesta diferència, per aquesta oposició entre la manera de fer d'aquests dos països, s'han fet recerques, s'han escrit tesis, hi ha llibres i obres que s'han fet i no podrem entrar en el detall, evidentment, de totes elles, però sí, voldria esmentar-ho senzillament. Hi ha una tesi, per exemple, una tesi alemanya, que preveu ampliar aquesta situació o que es combini el dret de sol amb dret de sang. Aquesta tesi permet avui que els drets que es donen a la persona refugiada vagin de la mà amb la tesi que es manté avui dia. És a dir, que no estem parlant una qüestió d'immigrants, sinó que estem pensant en els que amb que les persones que arribin i que estan al país puguin acollir-se al mateix estatut. La qüestió de la nacionalitat no és una qüestió que s'hagi resolt de manera homogènia a Europa, i la prova d'això la veiem entre aquells que diuen com els alemanys nosaltres integrem per la puresa i altres, com els francesos, que diuen nosaltres podem integrar sota la bandera amb el dret del sol. Lluny d'aquestes dues qüestions, jo torno a una altra part de la meva ponència per dir que també hi ha una confusió pel que fa al dret econòmic i al dret laboral. La qüestió de la nacionalitat, lluny de resoldre el problema, empeny els polítics i els estats europeus a mirar el tema o el punt de vista econòmic que permet el desenvolupament o que permet excloure totes les persones que es vulgui perquè per qüestions econòmiques. Parlo del tancament de fronteres, parlo d'atorgar una quantitat mínima de dret d'asil en alguns països, com és el cas de França, i com explicaré. De fet, nosaltres ara tenim aquesta tendència, una tendència que permet dir que els drets humans estan protegits a Europa i que ens fa pensar que quan arribem a Europa, nosaltres, vull dir els ciutadans africans, trobarem una millor vida, però això és una il·lusió. Aquesta tendència du l'immigrant a no veure precisament el calvari que l'espera en arribar. I aquest calvari és un calvari bàsicament d'ordre jurídic. Vull parlar aquí del procediment per
atorgar el dret d'asil. Les dificultats en aquest sentit són que Europa no té una política unificada de dret d'asil i que cada estat, cada país, resol la qüestió d'una manera interna. Agafaré dos procediments a França, les més complicades i més complexes per candidats o persones que venen de la emigració. Quan un candidat, una persona, arriba a la zona d'espera a França, aquest candidat l'interroga l'oficial que el rep quan baixa de l'avió, hi ha tot un mecanisme que es posa en marxa. Quan s'acaben les formalitats, aleshores doncs està molt bé, però si hi ha qualsevol mena de dubte sobre la formalitat, comença un procediment d'urgència per tractar l'estatut de la persona que arriba. És un article molt complex i molt ràpid que s'anomena Trans5, i aquest mecanisme fa que l'estranger pugui quedar-se a la zona d'espera, que aquest estranger es quedi en allà i l'escoltin tant de temps, però tan ràpidament com sigui possible. I en aquí arriba una altra confusió. Entra en joc una altra confusió important pel que fa a les competències administratives i les competències jurisdiccionals. A l'estranger que espera que la seva situació es resolgui ràpidament, veurà com comencen a desfilar un munt de procediments administratius, jutges, qüestions administratives, judicials, delinqüents també, veurà, perquè el col·loquen en una zona que s'anomena centre de detenció, que és una cosa molt semblant a una presó. I aquest procediment ha estat molt criticat pels defensors dels drets humans, que han seguit, diríem, la jurisprudència i que s'ha manifestat en diverses ocasions per mitjà del Tribunal de Cassació francès, per exemple, que ha marcat la diferència entre la part administrativa i la part judicial. És a dir, ha insistit en no fer aquesta confusió de col·locar els tribunals en aquests entorns administratius, que és el que passa ara. Els polítics han copsat aquesta qüestió i l'han polititzat d'una manera electoral, pel seu benefici electoral i en detriment de les llibertats dels candidats immigrants o candidats al dret d'asil. I això fa que nosaltres, en el sistema francès, veiem com es produeix una proliferació dels tribunals d'excepció, que són tribunals propis dels candidats a dret d'asil o candidats que arriben de la immigració. Hi ha una altra part d'aquesta categoria d'estrangers o immigrants considerats sense papers, com se'ls anomena, i aquests segueixen un altre tipus de procediment ràpid, segons el mateix article. I aquest procediment permet situar aquells candidats que es troben dins del territori francès en centres administratius que són molt propers a la detenció o una presó, presentar-los davant d'un jutge civil per un procediment administratiu de retorn a la frontera, i vaig molt ràpidament, avanço en aquest sentit ràpidament, per dir que aquest candidat ha de marxar. I aleshores tots els mitjans són bons per empènyer-lo a la sortida, en aquesta confusió del dret administratiu, del dret penal i de les convencions internacionals. La Convenció de Ginebra, que ja he citat al principi de la meva intervenció, efectivament permet atorgar un estatut, però en realitat veiem que és molt, molt difícil i que el que bàsicament es converteix una mica tot plegat en una il·lusió per a aquells candidats sol·licitants de dret d'asil o aquells candidats que ja estan en territori francès o europeu. I sí, és cert que nosaltres podem mencionar
la dificultat dels candidats a la immigració, però també podríem parlar d'aquells candidats que han estat acollits fàcilment per altres països europeus i en aquest sentit cito, per exemple, Espanya, s'ha de dir, perquè és un exemple i és l'exemple que se cita en el dia a dia en territori francès, per exemple, pel que fa a aquesta situació. En aquest cas, hi ha un altre tipus de confusió, però el ciutadà potser aviat serà europeu, ha estat perseguit fins fa poc i dintre de poc serà indesitjable. Espanya, en aquest sentit, ha aconseguit integrar el 90%, i no sóc jo que dic la xifra, sinó que estaven publicades a Le Monde, un mitjà molt respectable, que tira moltes floretes a Espanya, per demostrar que la majoria dels estrangers s'han integrat en la funció, en la vida civil, en la vida ciutadana, i que han estat tractats com candidats a la immigració. I segons les xifres publicades en aquest mitjà, només queda un 17% en situació més difícil. La immigració, certament, no pot ser només un tema europeu, sinó que és un tema internacional. I en una segona part de la meva intervenció m'agradaria parlar de l'Estatut Econòmic per mencionar també un seguit d'exemples que ens ajudaran a entendre que avui regna la confusió quan parlem d'estatut jurídic dels refugiats. La Convenció de Ginebra no ha previst la qüestió econòmica. La Convenció de Ginebra, o les convencions de Ginebra, perquè de fet avui n'hi ha moltes, sobretot si citem les convencions en matèria del dret de la guerra, per exemple, que ara no tractarem. En tot cas, el motiu per demanar l'asil pot ser econòmic, però avui dia veiem com es produeix una evolució dels criteris econòmics o dels motius econòmics i vull explicar clarament que els candidats, els perseguits, poden fugir per motius econòmics i marxar a un altre país. No està previst, però és possible amb la situació dels conflictes armats. Avui dia això és una cosa que veiem, en tenim un munt d'exemples. I quan veiem continents amb conflicte, i podem citar el continent africà, i puc agafar el cas del meu país, Congo Democràtic, que és un país d'immigració, és a dir, un país que ha acollit també moltes persones perseguides dels països veïns. Voldria citar, per exemple, el període d'Angola, amb la fugida massiva de generacions senceres en una època marxista, generacions que han estat integrades a l'interior del Congo Democràtic, a l'època el Zaire, en aquella època era el Zaire, i també van fer una integració total de les comunitats angoleses que es convertien en fills del nostre país per la llei congolesa, que resumint molt ràpidament és l'absència de dualitat entre dues nacionalitats. Dit d'una altra manera, nosaltres tenim una llei que obliga a triar entre la nacionalitat congolesa o la pròpia. Això no està gaire lluny del dret del sol i de la sang, però amb una particularitat del nostre país que fa que quan una persona ha optat per la nacionalitat congolesa, aleshores esdevé congolesa de totes totes. I pot també tornar al seu país i recuperar la seva nacionalitat. Per tant, s'ha integrat a moltes persones. També Ruanda, tots recordem el genocidi, va permetre a l'època el Zaire, i estic parlant de l'any 93, i recordo que a França aleshores hi havia un govern de dretes que
Estava justament a la base una mica de més d'un milió de persones que fugien del genocidi i dels retrets del genocidi a Ruanda, i hi havia pràcticament doncs, un milió de refugiats en territori congolès. En aquest sentit, hem acabat tenint un problema que ens ha dut a una situació actual que encara no s'ha abordat correctament. El Congo és un país d'immigració, entre molts altres, però quan nosaltres tenim una situació de conflicte que perdura a la República Democràtica del Congo, les persones que fugeixen d'una rebel·lió durant 20 anys, que no poden viure en els pobles i en les ciutats, fugen cap als països veïns, cap a Uganda, cap a Sudan, tots aquests països en situació inestable. I per què no anar més lluny, doncs, i arribar a Europa? Aleshores, jo vinc de Nova York, per exemple, per explicar-vos que he descobert que hi ha una part de candidats refugiats per situacions econòmiques que han presentat sol·licituds d'asil sobre aquesta base, és a dir, que no són persones perseguides políticament, perquè les zones ocupades per els rebels ho són de forma il·legal, no poden al·legar un motiu de persecució política d'acord amb la Convenció de Ginebra, però poden al·legar una persecució, una inestabilitat o el que jo anomeno refugiat, situació de refugiat d'inseguretat. Per tant, ara per ara hi ha molts candidats refugiats per inseguretat, per motius d'ordre econòmic. D'ordre econòmic per dir que les rebel·lions en aquestes zones fan la guerra per motius polítics declarats i per motius econòmics que persisteixen en el temps. I amb això vull dir que hi ha una proliferació de rebel·lions amb reivindicacions diverses i que proliferen bàsicament en les zones riques. M'agradaria dir una frase que potser us sobti una mica, però que és absolutament certa. Europa és pobra i Àfrica és rica. Els candidats a la immigració econòmica fugen de les regions riques cap a Europa pensant que Europa és rica. I aquesta frase que us pot sobtar és una frase molt actual i, de fet, posa de manifest el creixement de les xifres en aquest sentit. Però no es controlen aquí la vida i les llibertats fonamentals dels candidats per justament gaudir, diríem, del creixement que puguin tenir. Els candidats que decideixen marxar decideixen optar per països on el creixement no està realment enlairant-se, no està realment millorant. Aleshores, cal preguntar-se si aquests candidats ho fan per qüestions econòmiques i com ho fan. Aquesta és la pregunta que ens hem de fer. I per això vull dir que a vegades l'opció econòmica és l'opció de la inseguretat social, de la inseguretat social en el dret, els drets socials i laborals, en definitiva. I m'agradaria concloure amb una proposta senzilla en termes de treball sobre aquesta base dels motius econòmics, per dir que nosaltres hem de considerar la noció de crim econòmic avui dia, aquesta noció de crim econòmic que no s'admet, però s'hauria de reconèixer en les víctimes, perquè aquestes víctimes són víctimes de crims econòmics. I si són candidats, en primer lloc, és per raons econòmiques. Gràcies.